Hola, som la Clàudia i el Pau i venim de l'Esplai Sant Joan de Viladecans i hem vingut a ensenyar-vos la història de la peça. Aquesta història hem representat que hi ha unes peces petites que discriminen a la peça de Lego per ser diferent. Al final es donen compte de que tots som diferents i igual al mateix alhora i es fan amics. I al final acaben sent feliços. Espero que us hagi agradat la nostra història. Adéu. Adéu. Doncs aquí són dos formigues que es troben, una blanca i una negra, i es fan amigues perquè coincideixen amb les coses que s'agraden i tot. A la següent imatge podeu veure que l'hormiga negra petita li va dir a la seva mare que volia presentar-la a la seva amiga. I va anar a la casa i se'l va presentar, però la mare li va dir que no podia estar amb ella, que no podia ajuntar-se amb ella, que tenia que allunyar-se, i les dues es van anar i, bueno. Després, dies després, van ajuntar-se les dues famílies d'hormigues, que eren les blanques i les negres, i van parlar sobre el que farien perquè es poguessin ajuntar. I al cap i a la fi es van donar compte de que, doncs, que van canviar d'opinió i van ser tolerants i van dir que no passava res, que no feia cap mal que dos formigues, una blanca i una negra, fossin amigues i que podien ser amigues tranquil·lament i que la raça no importava. Adéu. Hola, som la Raquel i la Martina i us anem a explicar una història que hem fet ara. Aquí es poden veure tres nenes que estan jugant i una altra nena de la pell d'un altre color que vol jugar amb elles. Les nenes no li deixen jugar amb ella i l'insulten i arriben d'ella. Al final venen dues nenes que es juguen amb ella i al final es diverteixen totes. Esperem que us hagi agradat la nostra exposició sobre això. Adéu. Adéu. Hola, ens diem Oriol si venim de Viladecans. Venim del casal Sant Joan i hem fet una història que ara us ensenyarem. A la primera imatge es veuen un home i una dona que estan treballant. A la segona han pagat li han donat diners a la dona. Després també a l'home, però a l'home li donen el doble. Després s'ajunten i veuen que l'home té el doble. I per últim, van a veure el jefe i aconsegueixen que a la dona també li donin els mateix diners. Adéu. Hola, som la Núria i l'Aina i us anem a ensenyar el conte que avui hem fet al City Lab. Sí. Aquest conte tracta sobre un pollet que li agrada ser amic dels pingüins. Llavors ho passa bastant malament perquè els pingüins i els pollets es riuen d'ell per no jugar amb animals de la seva raça. Però el pollet, com que és molt valent, els planta cara i els diu que ell s'ho passa molt millor jugant amb els pingüins i que no té por de ser qui és. Per això volem recordar que és important que cadascú sigui ell mateix i que no tingui por de ser qui és. Adéu. Hola a tots, el nostre nom és Fran i Joan i us explicarem aquesta història. Això és un paisatge amb una taula. A dalt hi ha menjar i això és una cosa privilegiada per gent que té diners. Però per altra banda, hi ha gent que no té tants diners i no pot viure i comprar-se
no pot viure bé i comprar-se les coses que podem fer, per exemple, altres persones com nosaltres. Hola, em dic Joan. I aquesta és la història de l'ovella d'un grup d'una ovella marró que li estava fent bullying a una ovella negra i s'estava rient tots els dies. Uns dies després de tot el bullying que li van fer, va venir la seva companya, que era com ella, i li va ajudar a que l'ovella marró li deixés de fer bullying. I després ja no li va tornar a fer bullying perquè se'n va anar. Adeu!